i 4 detenguts per la Policia Nacional a Palma per delictes contra la salut pública. Ha estat en dues operacions contra el tràfic de drogues desenvolupades amb el suport de la policia local i que han anomenat Galatzó i Rebaño. A la primera operació, el punt de venda d'estupefaents era proper a un centre escolar del Coll d'en Rabassa, a Palma. El detengut era en possessió de diferents drogues i doblers. La segona, en acabar amb dos homes i una dona detenguts al Rafal. Varen intervenir 17 quilograms de marihuana, 40 grams de cocaïna i substàncies i estris de tallar droga.